La Sala Tarafa de Granollers ha acollit aquest divendres la presentació de l'Associació del Vallès Oriental Capaç i Vàlida, que treballa per donar visibilitat i ajudar les persones amb diversitat funcional. Un centenar de persones ha assistit a l'acte, que ha comptat amb diverses actuacions musicals. Capaç i Vàlida té en marxa diversos projectes d'inclusió social per trencar les barreres amb les que topen les persones amb diversitat funcional. Entre elles destaquen les jornades de conscienciació, que fan a una trentena d'escoles. Sobre la taula tenen també projectes de futur, com la possibilitat de portar l'entitat a l'Àfrica per donar suport a persones amb discapacitat a Kenya.